Des d'avui fins al 7 de setembre està obert el termini d'inscripció per als cursos que la Universitat de València, a través de la nau dels estudiants, impartirà enguany a Sueca. La matrícula es pot realitzar a través de la web de la universitat. Les places són limitades i es cobriran per rigorós ordre d'inscripció. Com és costum, Sueca acollirà enguany 2 cursos. El de matí es diu Tots igual, tots diferents, que és una aproximació al món de la discapacitació, i el de la vesprada es diu Eixir de l'armari lingüístic, que és un títol molt graciós, i són recursos de conducta per a poder viure més en valencià. Com en 2009, els cursos s'impartiran en la seu de la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Baixa. Esta vegada serà entre els dies 13 i 17 de setembre. A mi sí que m'agradaria destacar que mitjançant aquests cursos s'acosta la universitat a Sueca, que ve molta gent de Sueca i també de fora, perquè aquests cursos només s'ofereixen en València ciutat, en Sagunt, espera que mire la xulla, en Sagunt, Ontinyent, Gandia i Sueca. Per tant, arrepleguem gent de molts llocs. Per tant, sí que volia incidir que a partir d'avui mateix totes aquelles persones que vulguin apuntar-se que facin les seues sol·licituds per poder tindre plaça. Cada curs constarà de 40 places i seran convalidables per 2 crèdits de lliure opció. Les taxes són de 45 euros per a estudiants de la Universitat de València, 55 per als pertanyents a la xarxa Lluís Vives i 60 per a la ciutadania en general. Durant 3 dies, la platja del Marín de Barraquetes ha acollit el Campionat Autonòmic de Kitesurf, un esdeveniment esportiu que ha resultat tot un èxit pel que fa a l'organització i a la participació. El vent va permetre la disputa de les proves tant en la modalitat race com en freestyle. Llevat del dissabte, que no pogueren celebrar-se les mànegues previstes, divendres i diumenge l'espectacle del kite va prendre esta zona del nostre litoral. Una quarantena de riders feren les delícies dels aficionats a esta pràctica nàutica. Des del Marín de Barraquetes, la satisfacció és total. La veritat és que sí. Jo crec que ara se veu el resultat d'un any d'esforç, d'un any de treball, d'un any de reunions i de parlar amb molta gent perquè ara puguem estar disfrutant d'això, del campionat autonòmic de kitesurf que s'està donant al Marín de Barraquetes. Com a turisme, és molt bo, i més en una època dura com la que estem passant, en la que, se trau d'on se trau. Jo crec que promocionar el kitesurf així al Marín de Barraquetes, sabent que tenim una zona que no és apta per al bany, que no és apta per a la pesca i que sí que és apta per a practicar esports d'embarcació, i ells diuen que com es desplacen per la l'àvia és una embarcació, jo crec que li podem traure rendiment a aquest punt negre que és la gola del Marín, i jo crec que ens pot beneficiar en certa forma a tots, no? La victòria en race fou per al rider català José Alarcón. En esta modalitat el títol autonòmic va anar a parar al rider de Santa Pola, Isaac Hernández. Pel que fa al freestyle, el domini fou acaparador per part del rider d'Oliva Sergi Garcia. En xiques, la victòria va ser per a Letícia Quesada. Mig centenar de persones participaren dissabte passat en la manifestació promoguda per Coloreig, el col·lectiu de gais, lesbianes, transexuals i bisexuals de la Ribera i la Costera. Al so de la batucada, els manifestants van recórrer l'avinguda principal de les Palmeres per acabar al passeig marítim. Allí els esperaven centenars de turistes. La protesta va servir també per celebrar el 5è aniversari de la modificació del Codi Civil, que va permetre el matrimoni i l'adopció a 2 persones del mateix sexe. Els manifestants destacaren la importància de dur endavant el Dia de l'Orgull Gai als pobles, ja que, segons ells, la mentalitat rural els fa més vulnerables i els obliga a emigrar a les ciutats on l'anonimat els permet passar desapercebuts. La jornada va finalitzar amb una festa en la que, entre d'altres, va actuar l'artista sueca Salva. Arrea, que anem al camp. I acabarem avui este temps de notícies amb imatges de la 10ª edició de la Volta en Carro a la Comunitat Valenciana. Este matí els participants han passat per Sueca, on han desdejunat i s'han dirigit cap a la muntanyeta dels Sants i al Marín de Barraquetes. Entre els carreters participants hi ha de molts pobles valencians, tampoc falten, és clar, els suecans. Amb ells acabem. Més notícies el dimecres. Bona vesprada.
mestre. Arrea que anem al camp, que no canvi el llibre per l'aixà. Carro i acabats al camp. A carro i acabats al camp. En cap que em diguen ignorant. Arreaca! Arrea que anem a casa. Cruzas el camí. Riaca, i anem a casa. És poder i vull dormir. Arrea, anem a casa. Cruzas el camí. Anem a casa, que és favorit i vull dormir.